A la Diputació de Barcelona hem creat el portal de transparència amb l'objectiu de difondre la informació pública d'aquesta institució. Aquesta informació prové de les activitats de la corporació i de les relacions de cooperació amb altres administracions. Per garantir que la difusió de la informació és veraç, objectiva i actualitzada, la corporació ha creat un sistema intern per optimitzar la gestió que gira entorn del protocol de gestió del portal. Aquest protocol, en primer lloc, concreta l'organització i l'agrupació de la informació en tres nivells. Àmbit. Primer nivell d'agrupació de la informació pública en grans famílies temàtiques. Apartat. Segon nivell d'agrupació de la informació pública en matèries. Subapartat. Tercer i últim esglaó en l'agrupació de la informació pública en conceptes. Els subapartats són de dos tipus, centralitzats, que contenen informació, responsabilitat d'una única gerència i direcció de serveis, distribuïts, que contenen informació, responsabilitat de diverses gerències i direccions de serveis, però amb una sola gerència i direcció de serveis encarregada d'establir els criteris d'actualització i manteniment. En segon lloc, el protocol estableix la responsabilitat sobre el portal. Assigna la titularitat del portal a la Coordinació General i encarrega la gestió a la Gerència de la Diputació mitjançant la Subdirecció de Modernització Corporativa i Publicacions Oficials. També assigna a una gerència o direcció de serveis l'encàrrec de garantir l'actualització, veracitat i integritat de la informació que conté un subapartat. La gerència o direcció de serveis responsable d'un subapartat distribuït pot emetre una circular d'actualització i manteniment mitjançant la qual es defineix l'abast de la informació que cal publicar, el paper de les unitats organitzatives de la corporació i el procediment i el termini per publicar-la. Alguns dels continguts distribuïts dels quals s'elaborarà una circular són els següents: plans sectorials, avaluacions de polítiques públiques i cartes de serveis. El protocol i les circulars estan disponibles des de l'espai de la Intradiva, Informació Corporativa, Transparència. intradiva.diva.cat/web/transparència.